La construcció d'un nou centre de salut a Benimaclet és una reivindicació de l'Associació de Veïns i Veïnes i un compromís de la Conselleria de Sanitat des de l'any 2007. De fet, el centre de salut de Benimaclet porta apareixent des de 2007 als pressupostos. Fem un repàs. Pressupost de la Generalitat Valenciana per a 2007. Centre de salut de Benimaclet, 2007, 100.000 euros. 2008, pressupostos. Centre de Benimaclet, 100.000 euros. 2009, 100.000 euros. 2010, 100.000 euros. Però encara seguien sense posar ni la primera pedra. 2011, 100.000 euros més. 2012, 500.000 euros. Pareixia que el 2012 estaven els veïns i veïnes de Benimaclet d'enhorabona. Sols ho pareixia, perquè apenes dos mesos després d'aprovar els pressupostos, en els que apareixia una partida de 500.000 euros per al centre de salut de Benimaclet, la Conselleria de Sanitat, el dia 4 de febrer, va traure una resolució, un any després, en 2013, va traure una resolució que dia la Direcció General de Recursos Econòmics per a qual es renuncia a la celebració del contracte de licitació número 174-2011, construcció del centre de salut de Benimaclet 2. És a dir, el 2013, aquesta conselleria, la Conselleria de Sanitat, va renunciar a construir el centre de salut de Benimaclet, quan portava a aparèixer en els pressupostos des de l'any 2007. Enguany, el 2013, no n'hi ha partida per al centre de salut de Benimaclet i n'hi ha l'anunci que vostès renuncien a fer i ser centre de salut. Per tant, donada la situació, donat que no n'hi ha una partida pressupostària per a aquest centre de salut, li preguntem quines són les previsions respecte a la construcció d'aquest centre de salut a Benimaclet. Gràcies. Moltes gràcies, senyora diputada. Señor conseller. Gracias, señor presidente. Señor Albiol, como ya he manifestado en esta misma Cámara, ante la actual situación económica, la Consejería de Sanidad ha realizado un replanteamiento general de la política de infraestructuras sanitarias. Este contexto ha conducido a que algunas obras, como por ejemplo la del Centro de Salud Benimaclet II, que había sido licitada en el año 2011, no fuese finalmente adjudicada al renunciar el órgano de contratación a su celebración. En este sentido, debo recordar que, según el texto refundido de la Ley de Contratos del Sector Público, dicha renuncia debe fundamentarse en razones de interés público. En el caso concreto de Benimaclet, el órgano de contratación ha basado su decisión en la revisión de prioridades aconsejada por las previsiones presupuestarias para el ejercicio. Por tanto, señorías, la decisión de retrasar la construcción de dicho centro de salud se ha de considerar meramente coyuntural. Quiero dejar muy claro que la Consejería de Sanidad no ha renunciado a la ejecución de esta obra, sino que la ha pospuesto en el tiempo. Soy consciente del gran interés que esta obra suscita entre los vecinos de Benimaclet. Recientemente me reuní con los responsables de la Asociación de Vecinos a los que les transmití, entre otras cosas, mi deseo de incluir este proyecto en la próxima Ley de Presupuestos, siempre que la situación económica lo permite. Gracias. Gracias, señor conseller. Señora Albiol. Bé, m'esperava sentir moltes respostes, però que vostè me diguera que això respon a una reestructuració per l'interès públic. Conseller, què pot haver més important, quin interès pot haver més important que la salut dels valencians i valencianes? Què n'hi ha més important que la salut dels valencians i valencianes? Quin és aquest interès públic que està per damunt de la salut dels veïns i veïnes de Benimaclet? M'agradaria que em contestara quin és aquest interès que està per damunt de la sanitat. El centre de salut de Benimaclet és absolutament necessari. Jo no sé quina és la seva llista de prioritats. M'imagino que dins de la seva llista de prioritats no està el centre de salut de Benimaclet, però li assegure que ha de ser una prioritat, perquè en aquests moments el centre de salut de Benimaclet, que està funcionant, té 13.000 targetes sanitàries més de les que hauria de tindre, segons els càlculs de la conselleria. Té 43.000 targetes. La conselleria diu que n'ha de tindre 30.000, n'hi té 13.000 més. Per tant, se pot imaginar com de saturat i massificat està en aquests moments el centre de salut de Benimaclet. Mire, conseller, vostès el que han estat fent en aquest tema és enganyar els veïns i veïnes de Benimaclet, perquè els han dit moltes vegades que anaven a fer aquest centre de salut, perquè és un centre de salut que ha estat apareixent en els pressupostos, com hem pogut comprovar, des de l'any 2007, i sobretot perquè en cada campanya electoral des de l'any 2007 vostès han anat a Benimaclet a dir que tindrien un centre de salut, a replegar els vots per aconseguir
guanyar unes eleccions a canvi de mentides. Els van dir que el centre de salut estaria fet l'any 2009. Van anar allí, els van fer la foto, els van dir que en 2009 tindrien centre de salut. I arribem a hores d'ara, en el 2013, i en Benimaclet l'únic que n'hi ha és un gran cartell en un solar buit. L'únic que n'hi ha és un carteló, una tanca publicitària en un solar buit. Des de l'Associació de Veïns i Veïnes han tingut que manifestar-se, que mobilitzar-se, per a que vostès es facin cas. I encara així, el centre de salut no està dins de les seues prioritats i sembla, per la seua resposta, que tampoc està dins de les seues previsions. A mi m'agradaria que vostè contestara quina importància té per a vostè aquest ple de les Corts Valencianes. M'agradaria saber si per a vostè, per al Partit Popular, per al Consell, això del ple simplement és un tràmit per el qual han de passar o si realment se creuen la democràcia parlamentària. Perquè així tenim una resolució del 22 de febrer de l'any 2007. 22 de febrer del 2007. Resolució aprovada per unanimitat així en el ple. I és que les Corts insten a la Conselleria de Sanitat a construir el centre de salut al barri de Benimaclet. A l'any 2007 ja es va aprovar en les Corts Valencianes i la construcció del centre de salut. Pensa vostè complir amb aquesta resolució aprovada per les Corts Valencianes? Miren, ara diuen que no és el moment, que no n'hi ha diners, però i en el 2007, 2008, 2009 no n'hi havia diners en aquests anys? D'ací s'enduien els diners agrapats, agrapats s'enduien. Però per al centre de salut de Benimaclet no n'hi havia diners. Mire, gràcies, com diu el president de l'Associació de Veïns, gràcies, la salut no pot esperar diputada. I si no tenen diners, li demanen al seu tresorer. Honorable conseller. Senyor presidente, señor Albiol, vamos a ver. Tiene usted razón en una cosa, no hay nada más importante que la salud de los valencianos. Y nosotros lo que pasa es que ese ejercicio lo realizamos con responsabilidad de gobierno, no con demagogia, como ustedes hacen. Le voy a dar mi lista de prioridades, la lista que tiene un gobierno serio, para utilizar los recursos, evidentemente escasos en este momento, para garantizar la sanidad de los valencianos. En primer lugar, nuestra mayor prioridad es la asistencia sanitaria de los valencianos. Mantener el nivel de asistencia sanitaria que tenemos hoy. Es un nivel extraordinario, envidiado en todos los países del mundo. Y eso es lo que estamos luchando por mantener. En segundo lugar, finalizaremos aquellas estructuras que están en marcha y que entendemos que son necesarias y que no van a generar un incremento del gasto corriente, como el Hospital de Gandía o como se ha terminado el Centro de Salud de Orriols. Eso es lo que hace un gobierno responsable. Y en tercer lugar, por supuesto, llevaremos a cabo aquellas estructuras que nos hemos comprometido porque hemos entendido que son necesarias, pero que este momento no es el adecuado porque no podemos, porque la situación presupuestaria es la que es y porque tenemos que dedicar nuestros recursos a dar la asistencia sanitaria que el valenciano merece y que el valenciano siempre ha tenido. Bien, eso es lo que hace un gobierno responsable, señor Albiol. Un gobierno responsable, o fíjese, le diría yo, un gobierno, porque cuando ustedes tienen responsabilidad de gobierno, hacen lo mismo, es decir, priorizan el gasto sanitario, el gasto corriente para mantener el ejercicio de lo que es la asistencia sanitaria inmediata y dejan para otro momento lo que es la construcción de nuevas infraestructuras. Por tanto, he dicho un gobierno, no sé si serio. Bien, en definitiva, nosotros lo que hemos hecho es, en base a la necesidad presupuestaria del año 2013, no poder licitar y hemos querido que en un ejercicio de seriedad deshacer la licitación, que además, por otro lado, había quedado obsoleta porque las empresas que se presentaron, tiene usted razón, en el año 2011 ya tenían era un proyecto desfasado. Yo lo que le quiero decir es que le voy a decir una cosa, y usted ha dicho una cosa que tiene razón, y es el centro de Benimaclet es algo que este gobierno va a hacer en esta legislatura, eso se lo puedo decir yo. Y usted ha dicho una cosa que tiene razón y la voy a repetir, es que no irá en el programa electoral de la próxima campaña electoral porque estará o hecho o en periodo de construcción. Muchas gracias. Gracias, señor conseller. Gracias.